Ja tenim aquí el primer plat. Serveixes tu, Toni? I tant. Gràcies. Victòria? Sí. Quina bona pinta. Espero que us agradi. Segur que sí. La Victòria m'ha dit que ets una cuinera excel·lent. Sí que ho és. Victòria? Ja m'ho direu després de sopar, això. Segur que serà deliciós. És que la Mercè és una artista a la cuina. No tant, Victòria. Sí que ho és. I no només a la cuina, també pinta. Ah, sí? T'agrada pintar, Mercè? Encara t'hauré de fitxar per la galeria. No, només sóc una aficionada, res més. Perquè tu vols. Té molt de talent. I jo no dic les coses per dir, em coneixeu tots. Doncs si la Victòria diu que tens talent, és que en deus tenir, Mercè. Té molt ull clínic, ella, per la pintura. És la persona que conec amb més facilitat per descobrir nous artistes. Gràcies, amor. Gràcies a tu. Hauria de passar un dia per la galeria. Ara mateix hi tenim una exposició que val molt la pena. Ah, sí? Sí, ens agradarà molt passar-hi, oi, Toni? Esclar que sí. Gràcies. La Galeria de l'Heribert està agafant cada cop més nom dins el cercle artístic. No, és la meva galeria, és la teva. No, ho era, però ara ja no. Tu me la vas comprar? No, la galeria és el que és gràcies als anys esforços que tu hi vas dedicar. Té la teva ànima. És teva. Ho deixem dient que és la nostra galeria? D'acord, és nostra. En parelles com vosaltres, els advocats matrimonialistes deuen tenir molt poca feina. Tu sempre pensant en el negoci, És el que s'ha de fer, no? Tal com estan les coses. I tant. Teniu una mica de pebre, sisplau. És per l'Heribert, que sempre se'n posa. No pot viure sense pebre. No cal, dona. Però si és que no saps menjar sense pebre. Tens raó. Cadascú té les seves manies. Ets maniàtic, tu? No, no gaire. Oi? Doncs jo sí que ho soc. Tot ha d'estar com a mi m'agrada, sobretot a la cuina, si no em poso d'un humor. És veritat que té moltes manies a la cuina. Però voler que tot estigui al lloc no és ser maniàtic, és ser perfeccionista. I em sembla que tu ho ets bastant, Mercè. Moltes gràcies, Heribert. La veritat és que em sembla que és millor ser perfeccionista que no pas maniàtic, no? I tant. Els perfeccionistes busquen l'excel·lència. En canvi, els maniàtics acaben perdent el nord moltes vegades. Que bé que parles, tu.